Tot seguit en Jordi Castellà. Jordi Castellà. No ha vingut. Esteu pensant que és demà. Bé, doncs... això és boníssim. Això, ahir vaig parlar amb ell. Tot a punt, tot a punt, tot a punt. Bé, no sé si us hi heu fixat això i no hi ha fet molt d'incís, deixeu-me que us faci un incís, ja que sou aquí, aprofito que sou asseguts aquí. Nosaltres fa anys que diem que tota la gairebé tota la literatura castellana és una traducció. Potser a primer cop d'orella això costa d'assumir, però quan vas veient pròlegs d'autors del segle XV i del segle XVI que diuen: jo vaig publicar aquesta obra en català, però m'han obligat a traduir-la. El meu pare no volia que es traduís això, ho va fer guardar, però per un ordre superior, jo ho tenia molt ben guardat, però em van demanar que donés els originals i finalment ha sortit publicat sense el nom del meu pare. I així, contínuament anem trobant coses en la línia que moltes obres catalanes, autors catalans, reconeixen que són una traducció al castellà i que ells no volien o traduir-ho o no volien oposar-se a la traducció. O sigui com sigui, tant els uns com els altres van veure les seves obres traduïdes al castellà. Si això, a més hi afegim, com diuen els estudiosos de la literatura castellana del XVI, diuen, i fins i tot alguns sociòlegs, i alguns estudiosos de la població i de la formació cultural de la Castella del XVI et diuen que entre un 80 i un 90% de la població eren analfabets. Algun autor en algun lloc molt determinat diu un 95%, i un cas, per exemple, a Àvila, la vila de Santa Teresa, un 97%. Clar, això vol dir que entre un 10, un 15 o un 17% de la població castellana no era analfabeta. Només podia escriure un 10 o un 15%. Com a molt, un 20%. Aneu seguint, els números, això és. Aquest 20%, què passa amb aquest? Qui són aquests 20%? Doncs els aristòcrates, nobles i hidalgos. I vosaltres podeu dir, doncs eren aquests els que van escriure, no? Doncs no, aquests no van escriure perquè per qüestions d'honra no podien fer feines manuals. Per això a Castella no hi ha banca, no hi ha capitalisme, no hi ha burgesia, no hi ha empreses, i per això no hi havia literats. Això és una altra qüestió. I Cervantes ho diu molt clar: soy el primero que he novelado en lengua castellana. Les muchas novel·les que en ella han d'impreses, totes són traduïdes. Ho diu claríssimament. Per tant, Xavier, gràcies per il·lustrar-nos. Jo havia llegit això, jo també, a les classes de literatura, ens deien, no, això vol dir que no hi havia novel·les, perquè la novel·la estava cenyida a un aspecte determinat, però la resta de coses sí. Bé, però potser també és una manera de dir novel·les, novel·letes, relats, contes, rondalles. De fet, novel·la és una paraula o italiana o catalana. Castellana no. És una cosa que apareix nova. És normal que puguin dir que està traduït, i si està traduït és que està traduït. I bona nit a tothom. Fins ara.